està parlant de sostenibilitat. No només el món de l'Ajuntament, sinó que hi ha inclús un article amb el responsable antic de la Casa de la Quàrnia, que no es coneixen, que es coneixen l'article de suport, que ja parla, anuncia la responsabilitat social corporativa amb una sèrie de documents. Entre elles, entre ells, i si en cas ho això ja ho comentarà, si no ho dirà, després de l'espera, és que el concepte de responsabilitat dintre del món anglosaxó és molt més punyent, molt més fort del que tenim, diguéssim, en el món europeu mediterrani. I que, per tant, parlen de sostenibilitat. Però això està influint ja en moltes empreses i a darrere hi ha més coses. A part del món, Això és una primera pregunta, ara ja no m'està en situació una altra. Certament, en aquests moments no hi ha legislació, hi ha llibre verd, però ho veig, que és una referència. Hi ha una ISO, no sé si és la 26.000, que ja està aturada. Sí que és cert que hi ha moltes empreses que fan moltes coses, però jo vull recordar, i em sembla que la ponència de la plaça d'un equip que diu que les lleis i les normes no fan que canviïn el cor ni el humorisme de les persones, però sí que fa que els dolents siguin menys dolents. Llavors, crec que és important aquest concepte, per exemple, com a referència a la norma de mig ambient, de 14.000 ha ajudat moltes empreses, no només les que ja volien, no només les que tenien, diguéssim, aquest sentit de fer-ho, sinó les que, anem a dir, entre cometes, dolents, també han tingut que entrar en l'empresa. I això també és un camp que s'està discutint molt, i m'agradaria saber quina és la situació d'aquesta ISO, que no és certificable perquè ja està aprovada per 130 països. I com a tercera qüestió, una cosa que ha sortit a la missió, moltes empreses en la seva missió parlen de les stakeholders, però és l'interès, i en parlen i en parlen, però hi ha sempre una cançó, no? Són aquí, són allà, amplíament, i quan tasques, doncs, dic que anem a la lletra de tu mirada. Vull dir que es queden només amb l'objectiu econòmic. Però sí que és cert que en la missió de les empreses, si fessin un estudi en profunditat, però ara s'ha fet, volíem que moltes empreses parlen d'això. I quan el tema de la memòria, també sabem i coneixem, i tu com a expert segur que em coneixes, que són bàsicament els delibes el que fa la memòria. Bàsicament, amb algunes més, en aquest país els delibes. Però resulta ser que la nostra caixa de pensions té partits fiscals i fa també memòries de responsabilitat social i no sé quantes històries. Però oficialment no crec que es coneix, i és de les que menys en té, perquè telefòniques i companyies tenen partits fiscals per tot arreu. No, però el problema que hi ha és que les memòries. I bueno, jo crec que m'has fet tres o quatre coses i amb el coneixement que tu tens, doncs podem comentar, pots comentar com està. Gràcies. com es concreten, com s'operativitzen
En relació a cada grup d'interès, què vol dir que sóc honest en relació als meus clients? Què vol dir que sóc honest en relació als meus proveïdors? Què vol dir que sóc honest en relació al sector públic? Aleshores, ja no parlem només d'una ètica declarada. Parlem d'una ètica gestionada en el dia a dia i, a més, molt sovint integrada a la gestió de l'empresa. Perquè, a més, aquesta empresa, potser, a més d'això d'aquí, potser té un sistema integrat de gestió en el qual no només té la tríada clàssica de qualitat, medi ambient i l'OSHA, sinó que, a més, potser té una norma de gestió ètica. Amb la qual cosa, ja estem parlant de la filantropia, no té res a veure, estem parlant d'una gestió de l'ètica que està en el cor de la gestió operativa i estratègica, perquè agafa tot això d'aquí. Per tant, ho dic en aquest sentit, que realment hi ha un canvi, el que sí que pot passar que hi hagi empreses que encara estiguin fent una... Hi ha empreses que no tenen cap missió, hi ha empreses que tenen una missió i es podrien perpenjar-la, hi ha empreses que realment gestionen la missió, hi ha una mica de tot, hi ha una mica de tot. Lògicament, doncs, una empresa que estigui en models molt, diguem-ne, antics, molt encara de gestió per indicadors, com diria, o gestió de les audiències, o fins i tot models de gestió per objectius d'aquests, diguem-ne, més... gestió per objectius en teoria no tindria per què ser dolenta, però més que l'utilització que s'ha fet de la gestió per objectius, no? Per això després algú s'ha hagut d'inventar la gestió per valors, en fi, és gestió per objectius, però no és només objectiu, sinó la manera com ho fas, no? Per tant, tot depèn, evidentment, de l'empresa. Però sí que, evidentment, aquí hi ha molt a enriquir en el que faria referència a la missió i depèn de qui en parla realment a fons o no. Per tant, hi ha introduït el tema aquest de les normes, no? Una norma pot ser important perquè pot ajudar a la gestió de la responsabilitat social. Però, evidentment, la norma també pot ser, doncs, com les normes de qualitat, no? Hi ha empreses que, clarament, el propi director general diu que pensava que canviaria l'empresa, però aquí paga uns diners i tinc això d'aquí. I hi ha empreses que ja els hi ha bé, paguen la certificació, tenen la norma, això passa, no? I canvi, empreses que realment han canviat l'empresa gràcies a l'utilització profunda de les normes. Segurament la responsabilitat passarà mateix. Jo sempre he estat a la tendència de dir les normes allò més que s'acabin imposant, que acabin sent més obligatòries, per dir-ho d'alguna manera, com més triguin millor en el camp de la responsabilitat social. Per què? És necessari que n'hi hagi, Però en aquest moment el desenvolupament de la responsabilitat encara és relativament jove. Estem parlant d'un instrument de gestió nascut a finals del segle passat, als anys 90 del segle passat, i que encara té una vinculació molt vinculada a l'estratègia de l'empresa. A la mesura que passi a ser ràpidament una norma, que és la relació que va passant, però pot ser que s'acabi pervertint molt més ràpidament. En el sentit que moltes empreses ho acaben tenint per dir, ostres, per presentar un concurs públic o per no sé què... Per tant, com més temps li deixem a que acabi desenvolupant tota la seva força que té de gestió del canvi de l'empresa, de gestió de la cultura interna, millor que no avançar ràpidament en obligació de normes. Ha aparegut, és veritat, fa un any, el novembre d'aquest any passat o l'altre, fa un any i mig, la ISO 26.000. És una ISO que s'ha estat debatent durant 5 anys, que no es va arribar als acords suficients com perquè fos una norma clàssica ISO certificable. Per tant, si bé és una norma, no és certificable i, per tant, per no confondre, és aconsellable que no diguem norma, sinó guia. És una guia de responsabilitat social, 26.000. I que per voluntat pròpia de la ISO, ningú la pot utilitzar amb finalitat certificatòria. Tot i així, va aparèixer, justament ara fa un mes es va presentar, una norma que és la SR1000, creada per AENOR i ara l'han validada també a través d'un organisme europeu, que el que fa és de manera indirecta simplificar-la. Feta la llei que acaba d'anar, hi ha normes que d'alguna manera l'acaben simplificant. Hi ha moltes altres normes, hi ha normes que són molt senzilletes, altres més de caràcter sectorial, hi ha moltes i evidentment poden ser molt interessants per a les empreses que hi volen entrar. I parlaves de, al començament de tot, la primera intervenció, la primera pregunta, sobre el tema del nom. A veure, en aquest país hem destinat moltes hores a parlar del nom, del nom de la cosa, de la responsabilitat social. Jo crec que hem perdut molt de temps amb el tema aquest del nom, i permanentment hi ha debats sobre el tema aquest d'aquí. Sobre si havia de ser responsabilitat social corporativa, responsabilitat social de les empreses. Finalment va començar a haver-hi certs consensos amb el sentit de dir, corporativa, en un sentit acadèmic, ho podem fer servir, però amb caràcter més de promoció hem de fer servir la responsabilitat social de l'empresa. Per què? Perquè quan diem corporativa, que és una traducció molt de l'anglès, la PIME no s'hi sent implicada. Jo recordo el començament d'aquest tema en una conferència que fèiem sobre la responsabilitat social corporativa i hi havia tot de PIMES a les taules, perquè era un poble, diguem-ne, una ciutat intermitja de Catalunya,
I recordo que un dinar i la taula on estaven directors generals de pimes, de potser 50 treballadors, tots deien, ostres, això que diuen, és interessant, això les grans empreses ho haurien de captar bé, eh? Però si els convidats eren pimes, és perquè les pimes ho entenguessin. I, és a dir, la taula corporativa ha inundat les pimes. Per tant, de cara a les pimes es va fer servir empresarial. L'altre debat és si ha d'incorporar la taula social, que aquí hi ha gent que diu, però no només és social, és ambiental. Bueno, això ja sí que és un tema purament lingüístic, és un tema social, no vol dir de temes assistencials. Social, la responsabilitat social vol dir una responsabilitat respecte a la societat. Per tant, i respecte a la societat vol dir respecte als diferents grups d'interès. Social vol dir això d'aquí. Si algú vol entendre, no, ser social sembla que només sigui, perquè ja portem prou anys que és la responsabilitat social, per saber que es refereix en un sentit ampli. L'altra cosa és que ara, quan això semblava que estigués assumit, ara entra un nou debat. Algunes grans empreses han entrat a dir, no ens agrada la paraula responsabilitat social, ara parlarem de sostenibilitat. Que aquí no està clar. Si hi ha purament un tema de dir, per aquí quan alguns ho han vestit en el sentit de dir, no, l'associació social sembla que es confongui amb l'acció social. En aquest és una cosa que al llarg d'aquests anys s'havia anat superant. I diuen, és que com que hi ha hagut empreses, són els mateixos que ara estan dient, que han fet una utilització indeguda, que sempre anem parlant de les paraules. Jo la sospita que tinc, i de fet amb el, en referència amb l'Alberto Andreu, que és el director de responsabilitat telefònica, vam tenir un intercanvi d'impressions, i també vaig venir en aquest sentit, la impressió que tinc és el següent. Hi ha empreses que en aquest moment volen relaxar una mica el sentit metodològic de la responsabilitat social. I ja se senten segures, ja han dialogat molt, ja tenen clar on es mouen, ja tenen clar on poden trencar els ous i on no, i d'alguna manera volen dir, escolta, nosaltres ja ho fem bé, ja complim certs estàndards, però volem afeblir a la dinàmica metodològica de diàleg amb grups d'interès, identificació de la materialitat, és a dir, ho volem fer de manera autònoma nosaltres i no ens cal tant de diàleg, tant de paternàlia. I per tant, no parlem de responsabilitat social que implica aquesta metodologia, parlem només de sostenibilitat. Per dir-ho de manera ràpida, la sostenibilitat és el resultat d'una política de responsabilitat social. Tu pots ser, és a dir, Google, per exemple, té polítiques de sostenibilitat, però no de responsabilitat social. Google diu, bueno, nosaltres ni farem memòria ni dialogarem amb els interès. Ara, fem unes inversions per minimitzar els impactes ambientals. I fan una política de sostenibilitat. Però es neguen a fer una política de responsabilitat social. Aleshores, la sensació és que algunes d'aquestes empreses volen aminorar tota aquesta part metodològica i limitar-se a la part més de fer memòries, tenir unes polítiques que realment acaben tenint un impacte, no dic que no, però disminuir aquesta part. I no sé, finalment ho he de veure molt ràpid perquè tampoc ho podria escoltar el tema de les grans empreses de l'IBEX que fan memòria. Jo només dic que hi ha moltíssimes pimes que estan entrant en el tema de la responsabilitat, moltíssimes. És veritat que les pimes no acostumen a fer memòria, però n'hi ha que sí que fan memòria. De fet, a Catalunya hi ha hagut moments, ara no sé com hi haurem aquest any, però hi ha moments que un 6 o un 7% de les memòries que es fan en el món seguint el GRI eren d'empreses catalanes. 6%. I això s'explica no per Gas Natural i la Caixa, s'explica perquè hi ha hagut moltes pimes. I també és veritat, perquè hi ha hagut processos i iniciatives públiques que ho hem afavorit, per exemple, ara en aquest moment, per exemple, quan GRI, que és la principal iniciativa en el món de memòries, va voler fer un projecte pilot d'agafar un territori en el món per fer un procés pilot, va agafar Catalunya, i per alguna cosa era, perquè hi havia uns antecedents, i hem agafat, juntament amb el Consell de Cambres, que es considera, 11 grans empreses catalanes que operen principalment a Catalunya, des de Codorniu, Nestlé, La Caixa, Port de Barcelona, Abacus, 11, i cadascuna ha motivat a empreses de la seva cadena de proveïment, per tant, pimes catalanes, i en aquest moment hi ha 64 pimes catalanes que han començat a gestionar la seva responsabilitat social a través d'un procés d'aprenentatge que ha durat tot un any, més d'un any, i ara, en aquest moment, estan a punt de publicar les seves memòries. 64 pimes. Pensem que en el món, dic per tenir dades, hi ha moltes més empreses que gestionen la responsabilitat, però que publiquin memòria, potser en el món, potser n'hi ha 2.200. N'hi ha 64 més de catalans que s'incorporen a això d'aquí. Depèn de què estem parlant. Però bé, que hi ha molta empresa a Catalunya que està molt implicada en temes de responsabilitat. Una pregunta és com gestioneu el dia a dia d'aquesta discapacitat i si les persones que no tenen cap discapacitat si formen part del procés productiu o senzillament són monitors o estan fent un seguiment de les persones discapacitades. Sí, tenim de 160 persones amb certificat de discapacitat,
perquè discapacitat, jo, per, discapacitat visual, no, tothom, allò administratiu era cosa comú. I els professionals, n'hi ha un centenar, que estan en diferents àmbits. O bé assistencial, on hi havia psicòlegs, educadors, etc. O bé en totes les àrees de l'empresa, des de recerca i desenvolupament, finances, saladores per la residència, de tot, de tot. I les persones amb certificat també estan absolutament assimilades als professionals, perquè estan a totes les àrees, tant a oficines com a fàbrica, jardineria, o porten el cotxe, o el tractor, que sigui, tot el que puguin fer. Cobren el seu sou, són sòcies propietàries, copropietàries de la cooperativa, el mateix vot que té el Cristóbal Colón, que és el fundador, doncs el té aquest noi, que estava també acompanyat de dues monitores. O sigui, funcionem així. Has comentat que cada persona al seu lloc, cada gent aquí, hi ha de qualitat, no? És una de les claus de la societat cooperativa. Com es maneja els convins de les empreses? Avui en dia que és complicat que les persones estiguin contentes en el seu lloc. Si ho he entès bé, nosaltres, jo he observat que he treballat en una empresa alemana, suïssa, així més capitalista, poder dir-ho, no? I el que vaig observar és que els treballadors, els meus companys, la gent que jo veig, hi ha un grau de motivació molt gran, d'implicació, perquè ells veuen que no és només complir amb la seva tasca, desenvolupar la seva tasca, sinó que és que estan fent una aportació molt important i estan ajudant la gent. I això, aquest intangible, genera una cultura i una força, una dinàmica invisible, però real, que fa que si estigui bé, diguem, si estigui bé, que tingui casa de llevar-me al matí i per anar a treballar, tal. No sé si no. I després que veus que no hi ha cap, com passa amb altres, jo no dic que no sigui legítim, però que el propietari el que fa és comprar-se un Porsche a 500 cavalls i després la segona un altre Porsche, com explicava el cas, no, no veus que s'estigui enriquint ningú. Tot plegat fa que, escolta, treballa a gust. Podria preguntar, has comentat els números, diguem, de discapacitats i ràpids d'atur que hi ha a Espanya i sí, la diferència respecte a Espanya que n'hi ha a la comarca de la Garrotxa. Sí. Quin és el procés d'extracció o... Sí, és molt senzill. Perquè, clar, sembla que els discapacitats de la Garrotxa, diguem, els adapteu o busqueu totes les habilitats que vulguin treballar per vosaltres, o és que no els ve clar? Sí, hi ha dues coses. Des de fa uns anys ja no només treballen a la Fageda, sinó que hem creat un programa que ens ajuda al Consell Comarcal, que formem persones amb discapacitat a la Fageda, els hi fem un perfil professional i els portem a l'empresa ordinària. Parlem amb l'empleador i el convencem que l'agafi i que, a més a més, farem un acompanyament perquè sigui un èxit d'inserció. Això és molt important, perquè sobretot si una persona vol dir tant o així, doncs no saben com tractar-la. Això per una banda. Per tant, no és només la Fageda. Després, a la Garrotxa, els serveis socials estan coordinats. I en la mateixa taula tècnica o comitè tècnic hi ha els equipaments públics i privats i es coneix tots els casos, des de menors d'edat, per exemple, amb dificultats que estan pujant i que hauran d'accedir al mercat del treball, tot això es va coneixent i nosaltres som l'equipament laboral, diguem-ne, de tot aquest entramat comarcal. Això nosaltres, el nostre model, i penso que és també una exigència de responsabilitat, és estar integrat al territori. I per tant no agafem ningú que no sigui de la Garrotxa. Això també, clar, això s'ha podient. Doncs totes les demandes que ens venen, les que està empadronat i, a ser possible, tenir el seguiment mèdic en el lloc. Té molt sentit. Sí, i a la pas que tinguem. El fet que sigui un cas d'èxit,
i que finalment això té un retorn, que finalment una persona amb aquestes característiques sigui millor que estigui integrat perquè estigui a l'atur, diguem, sí, a l'atur o sense fer res. Sí. Les administracions públiques no ajuden, diguem, a crear empreses com les vostres, per tal de... Jo, escolta, jo les administracions públiques ja passaria pàgina, eh? Ah, ja tot el que ho dic. O sigui, si el retorn sembla que és tan clar, els bàsics aquests que es van mostrar al consultor d'estudi, sembla que és molt millor tenir una persona amb aquestes característiques ocupada que desocupada. Sí, nosaltres el que sí tenim, jo a nivell macro no t'ho puc dir perquè sí que hi ha una llei de l'ISMI que en el seu dia era molt avançada, perquè ja té... No, exacte, té 30 anys. Però què ha passat? Que les ajudes en el 81-82 que es va sortir la llei eren de 2 milions d'euros perquè era això un lloc de treball, que era per capacitat, la mica de capital al empresari, i ara són... Estic parlant del 82, exacte, gràcies, i ara són 12.000 euros. Sí, que no ha variat. Però ara m'ha anat a la pregunta. Sí, perquè no aplicava. Sí, aleshores, ja hi ha aquesta llei i tal. A nivell local, sí, el que sí que hem sentit és l'escalf i la complicitat i l'entusiasme dels ajuntaments d'allà, de la Consell Comarcal, de tothom. O sigui, nosaltres, per exemple, quan hi ha les eleccions locals, fem una festa als alcaldes de tota la Roig i venen a casa nostra, perquè això que tu dius, a nivell més pròxim, ho veuen descaradament. I anar més enllà, a vegades costa. Bueno, fer fòrums com aquest ajuden a visibilitzar aquesta aportació. I jo estic d'acord, i com més millor. A veure, l'empresa com a tal té beneficis? Sí, sí, nosaltres som, abans, som sense afany de lucre. Som una entitat sense afany de lucre, cooperativa institucional, perquè no ens creem els beneficis, sinó que els reinvertim. Però per què l'empresa no és deficitària, pel fet que tingui... No, per sort tenim beneficis, també podríem parar. És que si no tenim beneficis, és el que dèiem, o això es ven i es cobra, com deia abans, o pleguem. Com que has dit que les subvencions que rebiu, que ara doncs, que la cosa està molt malament i que les treuran, doncs potser posava en perill el projecte si no, l'empresa no era rendible. O sigui, depeneu d'aquestes ajudes? Independentment de les ajudes, són rendibles. El que passa que si no tinguéssim ajudes seria molt difícil portar a terme tot el projecte, perquè tot el recolzament de psicòlegs, d'educadors, etc., no el tindríem i és necessari. O sigui que sí que necessitem aquesta ajuda. I ara ens estem movent, bueno, i a més l'edat que el Joan Vidal aquí deies, ens estem movent amb grans corporacions per buscar complicitats de responsabilitat, perquè tenim una mica d'eficiència pública. Aleshores, jo que havia estudiat a fer els processos de selecció al revés, o sigui, el model vostre, mirar de repetir-lo, però no només amb aquest tipus de col·lectius, sinó a la societat en general, perquè si el model és rendible, és a dir, que és autosuficient, doncs buscar la gent que està en atur i no mirar el producte mercat, sinó mira, la gent que tenim i on la podem posar de manera que pugui fer un projecte de feina, de vida i a més això tinc una sortida al mercat. Saps què vull dir? Sí. O sigui, construir els processos a la vida, diguem, real, per dir-ho d'alguna manera, al revés, no tal com es fan actualment. El que passa és que si a sobre d'estar a l'atur tens discapacitat, però tota la truquenia avui en dia i les coses sí, la persona, la persona ve a una truquenia de manera que sigui feliç, que es desenvolupi com a persona i que se senti realitzada. Ah, perquè el treball és fonamental per tothom, per aquesta persona amb discapacitat. Nosaltres hem obert ara a tots els col·lectius amb risc d'exclusió.
Vull dir que cadascú faci en la seva àrea el que està autònom i ho entri, connecto que no vull fer franquícies de fregedes, ni de dies, ni estic aquí, i tal, no? Però, sí, que punt de la gent, no? Volia comentar-te és que a la Fregida els he vist des de fa bastants dos anys, però el que més m'ha sobtat és que els vostres productes són de molta qualitat. La gent els compra perquè el vostre preu és excessivament estratosfèric. I quan el compres dius, ostres, quin iogurt més bo, perquè el primer que vam conèixer és quins iogurts. Quan t'enteres una història darrere és quan fidelitzes. Llavors què passa? Que a mi el que més m'agrada d'aquesta entitat és que no se les té les mencions. És a dir, pot ser inicialment sí que òbviament ajuden, però ara tenen aquests beneficis especialment per això, perquè és que la gent realment, aquests projectes com el vostre, realment són els que se'n tiren endavant. A Terrassa hi ha una altra entitat, que es diu Teixidors, que els projectes, exacte, el Juan Ruiz, de Palau també. Doncs és el mateix plantejament, producte d'una altíssima qualitat del sector tèxtil i una cooperativa, persones amb discapacitat, i ostres, és que realment el producte és excel·lent, estan exportant una barbaritat, i realment estan començant a passar les emocions. Llavors què passa? Que realment han enfocat aquestes entitats amb un enfoc molt professionalitzat i realment tenen molt èxit per això. Llavors, per això a mi m'agrada en aquest cas. Sí, t'agraeixo que hagis. Perquè nosaltres tota la nostra política de comunicació l'hem basada no en la compassió, sinó en la qualitat. És que és exactament el que has dit tu. No podem fer com altres empreses que treuen publicitat amb síndromes de Down fent feines i tal. Sí, és molt fàcil, exacte. Jo volia fer-te una pregunta per la Daniela. Adaptar l'entorn de l'empresa a les persones formaria part de la responsabilitat civil corporativa de l'empresa? Adaptar en quin sentit? Per les emocions físiques? Fer que la persona estigui satisfeta, tingui una autonomia, és a dir, incorporar tots aquells elements que la facin feliç dintre del seu àmbit laboral. Això formaria part de l'estratègia de la responsabilitat social de l'empresa? Sí, jo sé arrossegat. Dit així, clar, si com a empresari li dius que l'objectiu és fer que les seves persones siguin felices. A veure, com explicar-ho això? Perquè no és fàcil, eh? Perquè podem tenir aquesta sensació que la responsabilitat és una cosa utòpica o entraríem a la camp de filantropia en aquest cas a nivell intern, eh? És a dir, a veure, estem parlant de construir un model d'empresa que pugui crear valor, que sigui sostenible econòmicament, però que ho faci de manera que també creï aquest valor social. Per tant, que s'entengui això d'aquí. Perquè si no, podem acabar, és a dir, si l'empresa realment, quan incorpora una bona pràctica, jo vaig dir una situació que hi ha empreses que incorporen una bona pràctica perquè toca, perquè no em fa competència, perquè ara toca fer això, això no, voluntariat d'empresa. Consultor, escolta, això com es fa? I mira, tot el té. Ja li he preparat, aquí li porto un projecte de voluntariat d'empresa. Digui, on li en dono? Aquí? Miri, aquí, l'en dono. Ah, està molt bé, escolta, ara també podríem fer memòria. Vinga, fem memòria, ja li preparo jo. Jo tinc això que ha de fer a l'empresa, el consultor pot acompanyar el procés. No, ja se'l fas tu, se'l fas tu. Ara, miri, aquí li porto, on li en dono? Aquí. Si arriba un moment que aquesta empresa, els endolls se li calen. És a dir, si cada projecte és una sobrecàrrega d'una cosa externa que algú que li fa, i això difícilment crearà valor per l'empresa. És una sobrecàrrega, això t'acaba tenint un cos, i com fa després per cada bé, i tinc memòria, faig una, faig allò altra, tu has de fer una manera que estigui absolutament integrada. És a dir, tu per tant el que has de fer és gestionar l'empresa d'una manera que incorporis aquest valor social en la teva manera de fer. Perquè què és aquest tipus d'empresa quan li preguntes què costa la responsabilitat social? No ho sé. Què us costa a vosaltres la responsabilitat social? I d'aquí tens els números molt grups tots, és que, clar, no pots determinar-ho. No és un tema d'això, és una... Per tant, si no és d'aquesta manera, acabaries fent un model de responsabilitat. Mira, jo recordo, al començament, el primer any de la crisi, reconeguda, 2008, recordo un acte en el qual vam convidar amb en Josep Maria Lloreda, a l'ACCID, a l'Associació de Continuïtat i Direcció, i una persona li va preguntar, escolti, ara que diuen que està començant una crisi, tot això que vostè explica, què passarà ara amb la crisi? Continuarà o no continuarà? Resposta seva, l'any 2008. Diu, mira, és una molta oportunitat. Si nosaltres hem aconseguit créixer com a empresa i tenim una gent implicada que donem tot per l'empresa, ara, que segurament ens tocarà arromandar-nos, ara ho hem de dir, tot això d'aquí, però al contrari. Si
si tenim una gent que està fent fidelitzada a l'empresa, per les polítiques que tenim de conciliació, per la futura interna, per l'estil de gestió, ara renunciem a això d'aquí, al contrari. Clar, què ha passat amb la crisi? Home, si una empresa ho feia com un tema purament de filantropia, lògicament, vaja, lògicament, has de retallar, el que és un servei col·lateral, lògicament. Les que ho tenien com un tema solament integrat, formada per l'estratègia, ho han retallat? En absolut. Però ho tenim en Josep Maria Torera. Per tant, un exemple, perquè és una pime, perquè a vegades parlar de grans empreses us pot distorsionar perquè hi ha moltes altres elements, pregunta-li. És més, us puc dir més, us puc explicar una anècdota, en Josep Maria Torera, que vaig estar ara fa un mes, i li vaig preguntar perquè m'ha sorprendre, dic, com és que no publiques la memòria de responsabilitat des de fa un parell d'anys? Va estranyar, la crisi, no sé què, no? I va una mica de respondre, i diu, calla, diu, mira, porteu-me la memòria. Diu, mira, aquí les tens, la memòria és de cada any. Doncs com és que no les publiques? Diu, això és per què? Diu, perquè jo ara fa dos anys, un important distribuïdor, en un procés de negociació d'aquests tremendos, ens va venir, ja no es podia cuidar més, i ens va venir la nostra memòria de responsabilitat, i ens va dir, mireu, bé, tot això que feu aquí, això us heu costat diners, no? Això heu de fer-ho i ens rebaixeu el cost. Per ser aquesta empresa, no dirà el nom, és una empresa que en teoria gestiona la responsabilitat o això comunica públicament. I per tant, van decidir continuar fent la, o sigui, continuen fent la memòria i no la metgen a la pàgina per evitar aquest problema. És a dir, o per posar-vos un altre exemple, que estem parlant en positiu, però bueno, sobre anàlisi, quan abans comentava el tema aquest, doncs, hi havia altres empreses amb aturats i no sé què, que fessin el mateix model de la fageda, clar, però no és fàcil, perquè aquests senyors tenen un gran problema, és que cada dia han d'estar en el lineal dels iogurts. I això és molt difícil. És a dir, aconseguir en aquest moment, que no sé si s'acceptaria, sí, excepte el hard disk, sí. És que passa qualsevol altre i estar allà, això és molt difícil. I abans, fa un parell d'anys, recordo anant a comprar a un supermercat que vaig habitualment i jo vaig buscar la fageda i em trobo que no hi era. I oh, un problema que tenim, no sé què, i va passar un mes i al final també dius, què passa? I al final no m'ho explicava, però vaig anar a la noia que estava tallant els embotits i aquella m'ho va explicar, que sempre vaig anar a carregar i ja explico molt bé, m'ho va explicar. Diu, no, és que resulta que una important empresa de competència a partir d'ara gestionen directament la nevera i ells la distribueixen al món. I per tant, la fageda ha desaparegut d'aquest format de mitjà amb els grans sí, on només ho posen a dalt de tot, però amb els mitjans i petits no. Jo que no vaig venir a fer un article, no? Que vaig enviar a tres bandes, vaig enviar a la fageda, vaig enviar a l'empresa aquesta, no cal dir nom, i vaig enviar a Condis. L'empresa aquesta no va contestar, quan dius a mandar, escolta, vinga, perquè tot això després t'ho expliquem. Perquè clar, per ells, o sigui, és que a més, el que és curiós, jo parlant amb la noia que talla els embotits, que és la que finalment va explicar el tema, o sigui, ella em va dir, sense ser ni qui era jo, ni qui tenia cap d'aquests temes, em va dir, home, és que és un lent. Nosaltres, abans, quan la nevera estava desendreçada, no és la meva feina, però jo anava allà endreçada. Diu, ara ja s'ho fotran. És a dir, aquella sensació d'invasió, no? És a dir, jo soc fins i tot en la relació entre empreses pot passar que gent molt implicada en l'empresa ja s'ho fotran. Aleshores, finalment van tornar a posar les coses, perquè segons em van dir, també hi va haver pressió de gent i el Condis també va pressionar en aquest sentit, però a dalt de tot. Les va comprar, llavors ja tot el mateix color, i ara ja estan aquí la fageda. I limitar els productes, ja no hi eren tots, sinó només uns quants. Marmelades per fer marinatges amb formatges, carns i tal. Aleshores vam veure, doncs això ho posaré jo a la carnisseria, ens ha de fer què, i per tant es va desfer el problema i encara no els fabriquem tal, però o sigui que res de caritat.
això és el que m'ho demanava. Has de ser viu. Tenint en compte el model de negoci que teniu localitzat a la Garrotxa, a català, quin és l'impacte que té el govern central de cara a les subvencions que rebeu i la possibilitat d'extrapolar el vostre model de negoci a la resta de l'estat? Ho heu contemplat, aquesta possibilitat? No, tenim una percussió fora, perquè precisament la periodista de l'Arbot havia agafat una informació que és que ens ha sortit en un rànquing estatal, el número 22, de les empreses més responsables d'Espanya. No? Perquè el nostre cop que l'estudia de l'IES, suposo jo, perquè a Madrid n'hi anem gaire. Però, o sigui que hi ha la percussió, ja som, ja se'ns coneix a certs nivells com un cas de... però nosaltres no aspirem a sortir de Catalunya. Primer, perquè no hi ha uns inversors que estiguin esperant un retorn i que ens apretin per dir, escolta'm, que m'heu de donar diners, perquè és una cooperativa. Segon, perquè això diu que el clon diu la quantitat està renyida amb la qualitat, no? Una mica, i és veritat que si arriba un dia que no sabem els noms de la gent que ens creuem, això ja no serà el que... No, és difícil, perquè has de créixer també, perquè estàs en un súper i si no, se't treuen, com ha explicat el Canell, se't treuen de sobre, ets com formigues ballant enmig de la fans. Estàs allà en un gip i tal. Però el nostre model és català, la nostra marca està pensada en Catalunya i, per sort, a totes les neveres hi ha llocs. Amb l'únic que fa foc. Sempre contraposem el model de l'Europa, d'Àfrica, Àsia i no sé quantes coses que tenen les empreses de tot arreu i amb la presenta molt. Té un model de negoci perimetral. Perímetre, vols dir, no? Té un model de negoci de no anti-raia net. O sigui, preus realment competitius i de qualitat. Així expliquem el model de negoci d'aquesta manera que crec que ho encertem, no? Més o menys. Amb la nostra modèstia de l'OPT, que no és. Bé, i aquest model de negoci és molt interessant i el tipus del debat i en definitiva el que fa que les coses funcionin també són la definició del model de negoci. Vau tindre algun assessorament o el model de negoci s'ha fet sobre la marxa, sincerament, aquest model de negoci que teniu una presenta? Bé, he dit diverses coses i si el model de negoci ha sigut sobre la marxa també, sí, o si el model de dissenyat. Segona, l'Ientera Cooperativa, et volia preguntar, el tema d'investigació sembla que algú us dit, teniu gent, diguéssim, amb el camp d'innovació i no sé quanta gent teniu, si són 4 o 5 persones, o si contracteu a nivell d'innovació, diguéssim, consultories especialitzades en les nostres comunitats. Tenim una persona, innovació tenim una persona i sí que contractem, ens adrecem a Acció 10 o a IRTA o a entitats, i ens agradaria tenir més aliances amb tenen investigació en universitats, ja com dius. I pel que fa al model de negoci, s'ha creat, perquè sí. Nosaltres, és allò que dius, aviam, anem a seure, vam estar un any per descriure el nostre model. Vam estar un any fent aquesta feina que t'he dit, llavors vam anar traient les claus, les coses que són repetibles, perquè hi ha coses que són irrepetibles, lògicament, com qualsevol experiència personal. No? I abans que hem comentat la màrqueting, el pressupost de màrqueting, nosaltres no fem publicitat. Jo estic de comunicació i tinc pressupost del meu sou, i ara un noi a mitja jornada que fa les xarxes socials, però... Per tant, entenc també que fins ara ha funcionat una mica boca orella. És boca orella, hem obert les portes, la gent ve, ho veu, olor a la merda de la vaca, nosaltres no tenim la Saint Sidney Crawford, es diu, no tenim els models ni les coses de futbol, però tenim vaques. Cada dos és el que es tracta, si fas. Cert, podíeu cobrar, que podíeu de pobra, com a visita, però segons que s'hi podíeu cobrar, no és una cosa que s'hi però podíeu cobrar per les visites, Ostres, aquest procés és molt llest, Ara, a partir del mes de juny, volem cobrar. Però bé, volem cobrar. Volem fer tot una... Hem transformat, hem fet una experiència de tasta, que tenim iogurts, tenim grec, tenim gelats, tenim marmelades, tenim coques de iogurt, i llavors vam fer allà tot una experiència gastronòmica. Ella deia que vosaltres us baseu en la qualitat. Jo... Això ho tinc
tinc claríssim, perquè la meva filla, els vostres gos de maduixa, no els pot treure ningú. Sí. Aleshores, a casa sempre hem tingut la fageda i no és per una qüestió de màrqueting, perquè si hagués d'anar a mirar el iogurt que m'atreu més, potser no seria el vostre, però una vegada el proves, notes que és bo. I jo crec que més que el boca orella, més que perquè sigui un màrqueting que funciona, és perquè la qualitat és bona i llavors això s'estén. S'estén per tot arreu. Aleshores, com feu que la qualitat sigui sempre la mateixa, no baixi la qualitat perquè voleu guanyar més diners o no? Se suposa que en una empresa això normalment es mira, no? I aleshores, si sou capaços de mantenir aquesta qualitat i fins i tot millorar-la o... Saps? Vull dir... Sí. És bo, no? És una exigència brutal, perquè per no baixar la qualitat. Ara, entre els grecs i amb el d'aprendre a fer iogurt batut amb nata i hem après, després d'ell 9 anys hem après més, hem après alguna cosa. I l'última pregunta és... Aprendes un component, un moment, crec que vosaltres sou una cosa molt innovadora, és que agafeu la llet i feu el iogurt directament. Perquè, ho dic perquè altres, en grans processos industrials, el que fan, que és el més normal, és agafar la llet, descomposar-la tota, estandarditzar-la. Sí. Perquè aleshores vol dir que asseguren una qualitat sempre homogènia. Però clar, jo no sé, jo no hi entenc això, si ho veiem, però jo crec que s'ha de perdre. Des del punt de vista alimentari, jo crec que s'ha de perdre. I el fill que penso ja contem fins i tot de suïcidir-ne, no sé, prefereixo un iogurt que sé que allò és purament llet i que no ha passat per processos en què l'han descomposat els dos sucrits i l'han tornat a muntar. No, qui els provis no, que són més bons, això és indubtable. I però després... Tampoc estava preparat, això. No, tampoc és preparat, és que és veritat. I després l'últim que et volia preguntar és tots aquests altres productes que feu que no ens arriben al súper, gelat i marmelades i tot això. La marmelada no ha sortit, us he explicat per inici. Ho mireu esperant. Predit d'òpid, ja. Els gats tenim un petit problema i és que no hem fet... que hi ha molta gent que pensava que fem gelats. I aleshores dirà com ho fas. Com ho fas? Perquè el que hem fet, el que farem ara és els 100.000 que et surten més, però amb uns 100.000 packs que surten en una setmana de la fàbrica, que són amb aquests cartrons, posarem un encartament i dient, ep, que estem aquí els gelats a la fregera. I la creència dels nostres consumidors està. Farem això i més, bueno, i coses, a les xarxes, o un concurs, i tal, tenen reclames als gelats, tens raó. Però n'hi ha, a Prada n'hi ha i començarà a haver-hi més algun en bon preu, o en alguns llocs n'hi ha. El de iogurt... Està en la línia del iogurt, està? Perdó? Està en la línia de qualitat. El gelat de iogurt. Impressió. Ja està, ja no fa més comparar. Ho sento. Una pregunta. A part del lineal de supermercat, heu notat que altres canals s'han adreçat a vosaltres, tipus hospitals, tipus residències, per demanar-nos aquest producte, ja només per paràmetres de qualitat, sinó també per de responsabilitat social, no? Sí, nosaltres tenim un canal que és bastant important, que és l'Oreca, que es diu tradicionalment, l'Hospitalia de Restauració Caterings, i ha anat, per exemple, com a tema, com a... perquè no tot és mèrit nostre, per exemple, aquests últims anys, amb la caiguda de Romassa, Clessa, amb mig desaparegut, que tenia un perfil de càterings així, baratets i tal, i moltes escoles i tal, penso que és degut amb això, per ser sincers, doncs ens estem comprant nosaltres i per tant, molt bé. A contrario, hi ha hospitals que van... un hospital, tampoc no recordo el cas concret, però que van a preu tirat i el competidor els hi rebaixa i els hi és igual perdre perquè tenen guany de l'altre estat, no? I allà nosaltres ens maten. Si van només per preu, això els ha passat també. Nosaltres, Roseta, per posar més èmfasi o per tancar ja una miqueta també, m'agradaria que expliqués el tema que una vegada jubilats encara els hi doneu altres eines, no? Els hi doneu, continueu, els hi doneu una continuïtat per a les persones que treballen amb vosaltres. Sí, ara nosaltres hi ha 12 o 13 persones que ja s'han jubilat, han estat, clar, portem 30 anys,
I pensa que les persones amb discapacitat o malaltia mental, sobretot, tenen carències no només psicològiques, sinó també socials, i és un drama moltes vegades, no? I nosaltres ja des d'un bon començament vam veure la necessitat de crear un servei d'habitatge, per començar, no? Això és el principi. I últimament, quan ens hem vist que ajudaven, doncs, hem pogut fer un club social que pugui seguir venint. Bé, gent encantadora. Quan veus els seus historials, les temptatives de suïcidi, ingressos als hospitals, i veus que són uns aios dolços com una paga dolça. No? Jo podria fer-te una última pregunta, però m'agradaria que s'interpretés en clau d'humor, perquè el tema us vincula a tots dos, però que no voldria que s'interpretés com ficar el dit a la nafra. Sabeu que amb el tema del canvi climàtic les vaques són responsables d'entre un 20 i un 30% del canvi climàtic en relació a les seves flatulències. Llavors, voldria saber si tractar aquest aspecte mediambiental formaria part de la responsabilitat social de l'empresa i en aquest cas si la Fageda és conscient que està la seva maquinària, el seu factor de producció està creant una externalitat negativa. No, va dir, quan treguin els cotxes de benzina, traurem les vaques. Per això t'he dit que s'interpreti clar. Sí, no, és veritat, perquè hem passat l'ISO tal i l'inspector ens deia, i què passa amb els pets de les vaques? Doncs, així que estem ara treballant una planta per recuperar el moment metà i en tot cas sí que ens estem ara obligant a intentar mesurar-ho d'alguna manera. O sigui, si més no, treballem amb la via de comunicar-ho i tal. És que s'està parlant de canviar l'alimentació de les vaques, llavors. Això també podria afectar a la qualitat del producte. Ah, segur, l'alimentació és fonamental. Així jo no ho sabia, jo cada volia un canvi a l'alimentació. Sí, bueno, hi ha projectes de recerca... l'alimentació igual a llet, això està claríssim. Hi ha projectes de recerca que es parla, que es veu que si es canvia l'alimentació de les vaques, el procés de digestió, doncs, no genera... o disminueix la quantitat de gasos. Ah, jo passo per allà sovint, no sé quin color de sang. Sí, però al final hi ha de gent. Els he fixat música clàssica. Per relaxar. Els he fixat música barroca. Si això hi ha algun nou tema i bé mesurar-ho ja quins efectes té. Que facin més d'art. Però jo, escolta, jo passo per Barcelona i no hi ha ni cap vaca i no es pot respirar, tio. A mi que no respirin. Sí, no. Dintre de la responsabilitat social corporativa, encara que som una pyme i no tenim predispos de màrqueting, dic que la nostra tecnologia que serveix per treure indicadors la cedim de forma gratuïta a les organitzacions no lucratives. Dintre d'aquesta ja està Ecosta, la UOC, que fa servir aquesta tecnologia per l'assignatura d'informàtica d'informàtica aplicada a la gestió, no, mentida, l'assignatura no, la carrera. El treball fi de carrera de la enginyeria d'informàtica a l'assignatura d'emmagatzem de dades. I aleshores, doncs, res més això que ho sabeu, per si algú vol que sàpiga que això nosaltres ho donem de forma gratuïta i que no té trampa, que és així. Res més, gràcies. Després ens passem la tarda. Puc fer-li una pregunta també a aquest senyor? Networking actiu. És que ara sóc quasi ell, vam venir sobre la marxa. Recordo l'any 2005 en unes jornades que vam portar casualment en una mateixa taula hi havia la Fageda, hi havia l'Enric Cristóbal i hi havia Danone, estaven els dos. I vaig dir, a veure si provocarem un conflicte, no? I no, va ser molt agradable per totes dues bandes, Perquè una mica la reflexió era dir, escolta'm, vosaltres no els hi feu ni pessigolles a la sola del peu, a Danone, i d'altra banda, a la Fageda ja li va bé que recordo l'argument que feia servir el Cristóbal, no? Quan deia, dic, nosaltres com més anuncis faci Danone i més gent consumeixi iogurts, millor, perquè sempre hi haurà una part que s'acabarà passant un iogurt de qualitat i per tant es beneficiarà. La pregunta que volia fer és dir, clar, el 2005 la sensació era aquesta, que ni els hi feu pessigolles. Potser que una mica de pessigolles els hi feu ara ja o no? Vull dir, que no sé les magnituds, però... Aviam,
Danone és una empresa molt respectable i hi ha una bona relació amb la presidència. O sigui, a nivell de presidents, pot haver-hi coltellades al carrer, no? Però a nivell de presidència la cosa és com va, apa, per una banda. I per, sí que és cert que Danone li fa molt de mal la marca blanca, li està fent molt de mal la marca blanca. Danone fins ara no feia promocions de preu, ara ja fa un any o així que fa promocions amb el preu, no? I nosaltres en canvi hem seguit guanyant quota de marca. Dit això, hi ha un pacte de respecte, ja dic, que jo no m'ha arribat que s'hagin generat mal rotllo. En respecte a aquest, aquest aspecte del preu, jo parlo, jo no sóc client de la Fageda. Fins avui. No sé greu, però per tant, no, encara que sigui per tant en cap, no? Aleshores, però sí que vaig assistir a una conferència que va fer el Cristóbal Colón a Malassi, i una de les coses que recordo, que aquí ara m'he quedat una miqueta frapat perquè estem dit que no és tan car, que va dir, jo soy caro. I va presumir que és car, i ho va dir tantes vegades. Caro. O sigui que el producte que veneu és car. I potser, evidentment, el ser car està en un segment de mercat que la gent que ho compra no ho compra, per, no mira el preu, sinó que normalment quan no mira el preu la crisi per això no us afecta. Diria que és per aquest motiu que... Ja, penso que hi ha això. El que passa que també hi ha gent que valora, que no compra per preu. O sigui, no sé, hi ha gent que dona molta importància a l'alimentació dels seus fills o no sé què, i que és capaç de retallar vacances, bueno, jo ho sé, perquè això em passa a nosaltres, es passa a casa. I no escatimar tal, o sigui, o que volen saber qui hi ha al darrere de la marca. Es parla, no?, que els que esteu a la universitat, que el consumidor sembla ser que realment està sent també responsable. I després... Però sí que hi ha també una mica de tall social, també estic d'acord. No. Sí, pel que va dir ell, de la manera que ho va recomanar... Respecte... A veure, el Cristóbal Colón és psiquiatre, però ha fet un màster o un MBA de màrqueting a SADE. Llavors ho va argumentar molt bé i de la manera que ho va explicar, com a economista, que es va, o sigui, us heu posicionat amb un segment de població que té un poder adquisitiu mig alt, que normalment la crisi no li afecta, en el sentit que no redueix de la... Sí, això és un factor segur. Cistella de compra no redueix, per això no us afecta la... El Cristóbal Colón no és per corregir-te, però és perquè el Cristóbal Colón és psicòleg i ha estudiat a IES, però ha estudiat un PDG, un programa d'aquesta direcció. Però bueno, ja estàs anunciat, que té la vessada social i la vessada econòmica. I ell diu, el iogurt és per gent rica, intel·ligent i alta, perquè està sempre... I diu això. I explica l'anècdota quan va fer la... Va fer la fundació que es va adreçar a l'alcalde de la població. Dolors, i que sí. Potser ho explicaràs millor. I què no? Que... Es va presentar enfront de l'alcalde i... Però hola, això fa gràcia quan ho explica ell. Explica-ho tu. No, que ho explica ell. Jo no soc... jo no hi era. Ah, però no sé si ho saben els assistents, és molt graciós perquè quan va fundar la Fageda, es va presentar al front de l'alcalde per demanar-li els camells... Per què ens ho expliques? En aquell moment, aquest col·lectiu de persones que ara diem discapacitats es deien, popularment, eren bojos i subnormals. I quan en aquell moment ells buscaven el lloc i van anar a Olot, els va atendre el secretari de l'Ajuntament. I el secretari de l'Ajuntament va entrar a explicar-li a l'alcalde. I va dir, senyor alcalde, diu, és que aquí hi ha un grup de gent que són bojos i subnormals, que volen crear una empresa, i el tio que va al capdavant es fa dir Cristóbal Colón. I el que és sorprenent és que van aconseguir el local. Suposo que s'havia de fantar. Jo no tinc un local. Cristóbal aconsegueix tot el que es proposa.
les persones. Quan ho expliqué, jo l'he vist explicant allò aquí, ho expliqué tot molt seriós. Sí, sí. En relació a això del preu, és que hi ha una manera d'exercir la democràcia molt potent i és la manera de com consumir. I cada vegada que triem consumir un producte o un altre, estem exercint una força increïble. I aquesta, jo crec que és la millor democràcia que pot haver. El que passa és que potser la gent no és conscient del seu poder. Perquè quan tu compres una cosa, estàs triant tot el que hi ha darrere d'això que compres. Jo veig pel·lícules franceses i n'hi ha cotxes francesos. Veig pel·lícules italianes i n'hi ha cotxes italians. I aquí, doncs la gent no compra els productes, que jo no vull dir que comprin productes o millor que siguin pitjors, no. Si són millors o iguals, doncs compres d'aquí. I aquesta és una manera d'exercir aquest poder que tenim tots. I aquest és un gas de la pagina, és a dir, no és el preu tot, és qui hi ha darrere d'això.